Qué bien. Lluïssa. Pot pareixer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè persones com Fina puguen recordar el nom de la seva filla almenys un dia més. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent patrocina este informatiu. Comissions Obreres demana responsabilitats per les morts de dos treballadors en les obres del Palau de Justícia de Gandia. Reunió a Gandia de l'autoritat portuària. Avui es commemora el Dia Internacional de la Seguretat i la Salut en el Treball i a Gandia enguany aquesta efemèride té un significat especial perquè, com recordaran, en més d'un any s'han produït la mort de dos operaris en les obres de la construcció del nou Palau de Justícia i, segons denuncien, des de Comissions Obreres es va produir també un tercer accident amb un ferit greu. En tots els casos, els obrers es van precipitar al buit des de diversos metres d'altura. No més morts! No més morts! No més morts! No més morts ha sigut el crit dels sindicalistes que s'han concentrat avui davant les obres d'este Palau de Justícia per reclamar la paralització de les mateixes fins que es complisquen les mesures de prevenció i han anunciat que ja s'ha denunciat la situació davant l'inspecció de treball i que es personaran en la causa. Desde Comisiones Obreras estamos haciendo todos los movimientos legales previstos, hemos hecho la denuncia con la Inspección de Trabajo, alegando pues también con testigos, porque nos personamos cuando vino la Inspección de Trabajo y pudimos comprobar in situ cómo había ocurrido el accidente, estamos en la causa y también presentaremos denuncia ante la Fiscalía para personarnos y exigir las responsabilidades y estar pues durante toda la investigación del accidente. Des de Comissions Obreres exigeixen un major compromís per part de les empreses en la seguretat i la salut laboral de les persones treballadores. En aquest sentit, recorden que la Llei de Prevenció de Riscos Laborals compté des de 1995 amb mesures que, d'aplicar-se correctament, evitarien aquest tipus d'accidents. El secretari general de Comissions Obreres del País Valencià, Rafael Peiró, assenyalava que el sindicat continuarà vigilant i exigint que es complisquen les mesures necessàries per evitar més morts en el treball i ha demanat a Inspecció de Treball els detalls de la investigació d'aquests accidents. Una obra que denuncien mai ha sigut paralitzada. Per a Peiró és inexplicable que continuïn succeint aquests accidents que, a més, han augmentat en un 20%. És injustificable totalment, no n'hi ha forma de justificar la mort d'una persona en un accident laboral. És impresentable, no n'hi ha res que ho justifique. Sabeu què val un arnès i la línia de seguretat? Val una mitjana de 100 euros. 100 euros pot ser que val la vida d'algunes persones per altres persones. A les portes del 1 de maig, Comissions Obreres i UGT de la Safor han alçat la veu per a demanar en aquest dia del treball que no siga només un dia de festa, sinó de reivindicació, i han fet una crida per a que els treballadors de la Safor acudisquen a la manifestació central de València aquest dilluns a les 11 hores. Una cita en la qual reivindiquen pujada de salaris, baixada de preus i repartiment de beneficis. El secretari comarcal d'UGT, Raül Rosselló, ha assenyalat que aquestes són les tres greus preocupacions que tenen els sindicats, encara que la més fonamental ha de veure amb tindre treball. Això sí, ha remarcat la irresponsabilitat de la patronal nacional per asseure's en una negociació col·lectiva de qui diu que s'ha aferrat a una posició irresponsable. És la preocupació fonamental de ciutadans i les ciutadanes de la Safor. El veure com, a pesar de tindre un treball, el seu salari, per la inflació que estem patint i per la irresponsabilitat de la patronal de no consentir en que hi hagi un acord general de negociació col·lectiva que facilitaria el que els convenis pogueren negociar-se en pau social. Des de Comissions Obreres, el secretari comarcal Andrés Bermejo ha volgut ressaltar els fantàstics resultats de la reforma laboral, així com de la pujada del salari mínim interprofessional, encara que ha recordat que no està tot fet perquè diu que abans amb 735 euros no es podia viure i ara amb 1.090 es malviu. Els acords que s'han arribat a nivell nacional entre UGT, Comissions, el govern
i en alguns la patronal han sigut importantíssims. La reforma laboral, com deia Raül, està tenint uns resultats fantàstics, en contra de molts que diuen que això va ser un fracàs. També el salari mínim interprofessional, que també diuen que si el pujava no s'anava a crear empleo, i s'està creant més empleo, i ahí està els dades de l'EPA. Gandia es prepara per a rebre este cap de setmana milers de visitants que aprofitaran els dies festius amb motiu del Pont de Maig. La previsió d'ocupació en la platja de Gandia és del 94%, un percentatge que suma al 91% d'ocupació que es va obtindre durant el pont festiu previ. Segons dades facilitades pel Departament de Turisme, fins a 7 establiments hotelers ja han penjat el cartell de que no hi ha habitacions disponibles, mentre que la resta oscil·la en xifres que en la majoria d'ocasions es troben entre el 82 i el 99%. Per altre costat, alguns dels càmpings es troben al 100% tant els bungalows com les parcel·les. El nou president de l'Autoritat Portuària de València, Joan Calabuig, ha acudit este matí a Gandia, on s'ha reunit amb l'alcalde, José Manuel Prieto, per abordar diverses qüestions que les dues administracions tenen en marxa i amb l'objectiu de seguir convertint el port en un element que impulsa la ciutat. Prieto ha agraït la visita de Calabuig i ha assegurat que Gandia està sabent d'aprofitar els elements que va cedint del port per a convertir-los en punts que generen oportunitats i expectatives per a dinamitzar el comerç. El més important en aquests moments és seguir garantint inversions que aporten llocs de treball, que generen riquesa i que donen oportunitats. Jo crec que això ha de ser el sentit en el que mirem les inversions del present i del futur del port de Gandia. Jo no puc més que mostrar-me satisfet perquè va complint-se aquest pla d'inversions del port, com ara anunciarà el president, perquè tots els anuncis se van fent realitat. Joan Calabuig ha assegurat que en el plaç de 2 o 3 setmanes l'autoritat portuària espera que ja estigui licitada la redacció del projecte de les obres d'urbanització de l'entorn d'Estinglados, incloses dins de l'avantprojecte del disseny guanyador del concurs d'idees del port i que va ser Camins a la Mar. El termini de 2 o 3 setmanes estarà ja licitat la redacció del projecte per a, en el marc del projecte de Camins a la Mar, puga estar ja en marxa. És a dir, el compromís de l'autoritat portuària se materialitza realment en aquesta licitació, que per tant serà publicada en la plataforma de contractació de l'Estat. Cerveses artesanals omplin durant este cap de setmana l'espai de Fira Mercat Gandia, una oportunitat per a descobrir la gran varietat de cerveses artesanals que podem acompanyar amb una bona tapa. La inauguració oficial ha tingut lloc este matí i els expositors mostren ja les seues millors cerveses amb opcions per a tots els gustos, més fortes, més dolces, amb tocs frutals, però sempre artesanals. I a més, aquesta cervesa la podem acompanyar amb alguna de les moltes tapes que també trobem en Fira Mercat, des de dolços a salats, amb opció de productes vegans. No és la primera fira dedicada a la cervesa. Una gran varietat de mostres de cervesa artesana, no? Que jo crec que la gent cada volta fa una aposta més per a aquest tipus de cervesa, i és una fira comercial, no? Perquè de degustació, no? Se pot comprar cervesa, però també és una fira lúdica, no? Perquè sí, a la gent li agrada tot el que és, com veient, no? Pues està bé. Està oberta durant tot el dia d'avui divendres fins a les 22 hores i demà dissabte també pel matí fins a les 15 hores i de vesprada fins a les 10 de la nit. Podem tastar fins a trobar la nostra cervesa. Canxuda, Rup i Heiser, que és sense gluten, i pues, a donar a conèixer les cerveses que tinguem. Bueno, tens així per a degustar i ja t'has preparat els packs que en varietat. Cervesa, no? Buides i en el gotet i tot, pues, la preparació. Una tostada. És una doble malta, hem aprofitat toustada, enxuat en el nom del poble, toustada, i després tinguem una IPA que és una cervesa molt aromàtica, en un equilibri molt bo d'aromes, és una cervesa molt fresqueta per l'estiu. Tenemos desayuno coquites de mestall, croissants de bacon con queso, flautitas de cereales con tipo jamón, las tortillas vegetales que no llevan huevo, nuestros donuts también de lotus, de chocolate, empanadillas. Los famosos pepitos que hace mi madre también, que tienen mucho éxito. Y luego también hemos traído nuestros quesos veganos, que están hechos a base de anacardos. En cerveza tenemos, lo primero es una Gose con sandía, que es una cerveza, un estilo alemán, con trigo, tiene cilantro, sal del Himalaya y sandía. Luego tenemos un Imperial Stout, que lleva coco y roble. Una Red IPA, con muchísimo lúpulo,
Hablando de lúpulo, bueno, ya pasamos a lo lupulado, tenemos una doble IPA que viene en dos presentaciones. Los primeros que vinguen a la fira van a probar la que es de moment, la primera y la única cerveza que te llevat valencià, fet en Zeta y en la Universitat Politècnica de València. El Consell d'Administració de Caixa Ontinyent celebrava ahir sessió en Gandia per primera vegada en la història. Esta actuació respon a la voluntat del Consell de fer evident que es tracta d'una caixa implicada al territori. I és que recordem que Caixa Ontinyent és l'única entitat financera amb seu a les comarques centrals valencianes. El president de Caixa Ontinyent, José Pla, ha assegurat que la tasa de morositat ha sigut menor del que esperaven, és a dir, que l'economia ha tingut un comportament per damunt de les previsions. Publicar els resultats, han sigut uns resultats molt bons, a pesar de la pandèmia, a pesar de la crisi, guany han tingut molt bons resultats, la morositat no ha sigut l'esperada, els nostres treballadors han funcionat molt bé, s'han apropat més al client i per tant hem aconseguit uns bons resultats que això ens permetís destinar 1,5 milions a obra social. Pel que fa a l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, ha posat en valor que un referent de les comarques centrals valencianes com és Caixa Ontinyent hagi decidit celebrar a Gandia un acte com aquest. Sí, molt bona vesprada. Agrair en primer lloc a José Pla com a president del Consell d'Administració de Caixa Ontinyent i a tot el Consell que ens hagin triat per primera vegada per a vindre a la ciutat de Gandia. És la primera vegada que el Consell d'Administració de Caixa Ontinyent se reuneix així, però Caixa Ontinyent ja fa molts anys que forma part de la identitat de la ciutat, des del 1985, si no m'equivoque, que se va obrir la primera oficina a la nostra ciutat, i des d'aquest moment una caixa arrelada al territori, molt vinculada a la vida dels valencians i també dels gandians. El senador popular Fernando de Rosa protagonitza avui l'actualitat política referida al PP de Gandia, ja que ha denunciat en la ciutat l'aprovació de la nova llei de vivenda, que assegura que va afavorir a delinqüents. De Rosa parla en estos termes desocupes, dels que assegura que van a protegir-se encara més, i com els presumptes beneficiaris de la nova normativa no van a ser-ho, donat que passaran molts anys fins a que tinguin les ajudes promeses. Estamos muy sorprendidos cómo la izquierda está tan cómoda dictando leyes en las cuales se benefician en primer lugar los delincuentes y por tanto es la primera denuncia que queremos realizar. Hemos visto últimamente cómo las leyes, por ejemplo la ley del CSI ha beneficiado a violadores y pederastas, la ley de malversación ha beneficiado a aquellos que roban dinero público, la ley de sedición ha beneficiado a aquellos que van contra la Constitución y ahora vemos una nueva ley, la ley de vivienda, eso sí, con nombres que son que siempre son de eslogan, la ley de vivienda, la ley que beneficia a los a las personas vulnerables, va a beneficiar inmediatamente a los ocupas, aquellos que han decidido cometer delitos. Però tu no treballaves a les 9? Pot parecer poca cosa, però els nostres 67.000 clients inverteixen cada any en obra social perquè dones com Anna puguen seguir amb la seva vida laboral com l'havien planejat. Sembla poc, però té un valor incalculable. Descobreix el valor incalculable de ser client de Caixa Ontinyent. Caixa Ontinyent ha patrocinat este informatiu.